En aquest vídeo m'agradaria parlar breument sobre la salut mental en el sector de l'enginyeria del software. Salut mental i informàtica són dos temes que a priori no sembla que hagin de tindre cap relació. Però amb el pas del temps i degut al boom del sector del software dels darrers 15 o 20 anys, hi ha hagut un problema de salut que fins ara havia passat desapercebut i que ara ha guanyat molta visibilitat. El que potser molta gent no sap és que en aquest sector hi ha molts problemes de salut mental. Els problemes més habituals són l'estrès i l'ansietat. Les causes d'aquests problemes són molt diversos i depenen molt de cada persona. Més enllà d'una pantalla, un ordinador o un teclat, la principal eina de treball som nosaltres mateixos. Moltes de les tasques d'un desenvolupador de software consisteixen de forma molt simplificada en estudiar i analitzar un problema, buscar la millor solució i implementar aquesta solució, emprant les eines i tecnologies que tenim a l'abast. Aquesta és una feina extremadament creativa i aquest és un dels principals motius que fa que sentim una especial devoció per la informàtica. A vegades, fins i tot, una devoció desmesurada. La creativitat, l'enginy, la llibertat o l'enorme quantitat d'eines i tecnologies que tenim a l'abast per resoldre problemes i crear solucions són només alguns dels incentius. Deixant de banda altres aspectes menys emocionals com poden ser, per exemple, els incentius econòmics. Tanmateix, aquesta feina té un desgast mental considerable. I és per això que la fatiga mental és un dels nostres principals enemics, tot i no percebre-ho com un problema o dolor físic. Subestimar o abusar de la nostra capacitat mental té a la llarga conseqüències greus. Dates d'entrega impossible, sobrecàrrega de feina, entorns de treball extremadament competitius, desavinences amb altres membres de l'equip, un nivell d'autoexigència extrem, el time to market, o simplement errors o tasques que no sabem com resoldre o que no sabem quina previsió podrem resoldre'ls. Hi ha molts factors que de forma repetida en el temps provoquen fatiga mental i, per tant, crisi d'estrès o crisi d'ansietat. En argot tècnic informàtic, això ho anomenem burnout, que bàsicament és estar cremat. Depenent de la persona, al llarg del temps, això pot desencadenar en un problema mental greu, bastant greu. Per una persona sana, és molt complicat poder-se ficar en la pell d'una persona que pateix aquest tipus de problemes, ja que històricament els problemes de salut sempre s'han relacionat a problemes físics. El nostre cos manifesta els problemes mentals de formes molt diverses i imperceptibles per l'altra gent. Alguns d'aquests indicadors acostumen a ser canvis en l'estat d'ànim, acceleració del ritme cardíac, falta de concentració, pèrdua de memòria, hipersensibilitat o, per exemple, son o cansaments injustificats, només per citar-ne alguns. Molts d'aquests símptomes depenen de cada persona i a vegades són conseqüència de processos químics que passen al nostre cervell de forma involuntària. Al llarg de la meva carrera professional he conegut casos d'enginyers o companys molt brillants que han hagut de deixar l'ofici per culpa d'aquests problemes de salut mental. Han preferit la salut per sobre de la feina. Podria citar infinitat d'oficis, però què passa especialment en l'enginyeria del software? Per què som tan propensos a patir problemes de salut mental? Bé, jo no tinc la resposta científica a aquesta pregunta, però el que sí que és cert i que no és cap secret és que el nostre ofici és un ofici molt solitari. De fet, mentre estem treballant, estem debugant codi, estem analitzant codi, tenim els ulls mirant la pantalla llegint documentació i els dits els estem utilitzant per teclejar codi. Per tant, emocionalment no estem connectats amb ningú. A conseqüència d'això, els enginyers de software hem de mantenir les nostres amistats fora de la feina per poder satisfer les nostres necessitats socials. A més, no disposem de les eines o mecanismes adequats per poder separar la feina del descans, ja que el cervell no és un aparell que puguem encendre o parar quan vulguem. El cervell sempre està en funcionament i difícilment, a vegades, no podem controlar la seva activitat. Podem desconnectar o enganyar el cervell mirant una sèrie de televisió estirats al sofà o simplement posar-nos a dormir. Tanmateix, això que sembla tan senzill no és tan fàcil. No és tan fàcil dir-li al cervell que deixi de treballar. A continuació, citaré, segons la meva experiència, un llistat de causes que poden facilitar l'estrès o l'ansietat, és a dir, que ens poden provocar fatiga mental. Causa número 1. Com ja he mencionat anteriorment, l'enginyeria del software és un ofici extremadament creatiu.
Quan fem una tasca moltes vegades i l'anem repetint al llarg del temps i aquesta tasca esdevé rutinària, aquesta creativitat desapareix. Desapareix la creativitat, desapareix el nostre incentiu i el repte desapareix. Per tant, estem treballant sense un incentiu que és bàsic pel nostre ofici. Això ho hem d'evitar tant com puguem, ja sigui parlant amb el mànager perquè ens canvi de projecte o buscant on sigui un projecte que ens torni a engrescar. La segona causa és l'ambient de treball. Concretament em refereixo a un ambient sa, que no sigui sorollós, que sigui còmode, que tinguem les instal·lacions i el material necessari per poder treballar còmodament. Això és bàsic. El tercer punt que considero jo que és una causa que pot incidir en la nostra salut mental són les desavinences amb el nostre equip de treball. És una cosa molt normal i és natural al nostre ofici, perquè sempre hi ha opinions diverses, maneres diferents de veure les coses i aquestes tensions poden provocar problemes al llarg del temps. Com poder resoldre això? Doncs parlar amb el nostre mànager, que ens canviï amb un altre equip, si això és possible, que ens canviïn d'equip, de projecte, o intentar parlar amb el cap de projecte perquè actuï de forma conciliadora, que intenti imposar unes bones pràctiques a cada un dels membres de l'equip perquè tothom s'hi senti a gust. Jo crec que això és bàsic i és fàcil de resoldre. La quarta causa, que és molt típica, són els projectes mal planificats. Un projecte mal planificat és un projecte en el que no s'ha invertit suficientment temps o suficientment recursos en definir el seu scope inicial. Què provoca això? Doncs provoca que no es compleixin les dates d'entrega, provoca deute tècnic, si es fan les coses ràpid i de qualsevol manera, i a la llarga hi sortim perjudicats tots. És una causa habitual i els que en surten més perjudicats són sempre els treballadors, perquè a última hora s'ha de fer la feina que és impossible de fer amb el temps planificat. Per tant, la meva opinió és que abans de començar un projecte és important dedicar el temps que faci falta en definir bé un scope que sigui raonable i que el nostre equip, els nostres recursos que disposem per a aquell projecte, el puguin desenvolupar de forma sana i que no derivi en un projecte fallit i amb un equip cremat. Això també és bàsic. La cinquena causa que considero jo que pot provocar, potser d'una forma menys intensiva, un problema de salut mental és la imposició d'una tecnologia o tecnologies o eines en l'equip de treball. Si un client ens demana que desenvolupem un projecte o una solució emprant una tecnologia en concret perquè és la que ells fan servir, doncs es pot estudiar i és raonable. En aquest cas haurem de prendre aquesta tecnologia i desenvolupar-ho. Però si el client ens dona total llibertat per desenvolupar aquell projecte, aquella solució, no té cap sentit imposar a l'equip una tecnologia o una eina sense cap mena de justificació. L'enginyer el que vol és utilitzar tecnologies que tenen comunitat, tecnologies que són altament fàcils d'aprendre perquè hi ha molta documentació i imposar una tecnologia o una eina sense cap mena de raonament a darrere és un motiu pel qual el treballador perd incentiu o perd les ganes de desenvolupar una solució de la forma més creativa o lliure possible. La sisena causa, i l'última, és evitar mals clients. Un mal client és un client que et demana una feina que està per sobre del que està pressupostat, un client maleducat, que falta el respecte, un client que té una tolerància nul·la. Aquest tipus de clients s'han d'evitar, encara que econòmicament surtin a compte, però si és possible s'han d'evitar, pel bé de l'empresa i pel bé dels treballadors.